Bon dia. Com molt bé dir la, la Núria, el, el tracte d'osteopatia en pediatria és passar per totes les, les fases anteriors, no? l'embaràs, el pal, sobretot, com a punt molt important per alteracions que es puguin donar amb el nen i després el desenvolupament del, del nen. Bueno, ja ja han ja presentat que he estudiat fisioteràpia a Reus i osteopatia a Barcelona i ara estic estudiant psiconeuroimmunologia, que és una paraulota molt lletja, però que treballem una mica la, la part de l'alimentació. Llavors us faré algun apunt, algun moment us donaré alguna cosa de, del tema de l'alimentació, que també és interessant, sobretot amb els nens, perquè neixen sense flora intestinal i és important quin tipus d'alimentació tenen els primers mesos i, i després més endavant. L'objectiu de la xerrada és, és això, donar-vos l'aportació de l'osteopatia amb, amb la visió de, de, tot aquest món, que vosaltres sou més experts <laughs> perquè ja ho esteu vivint amb, amb, amb les vostres mateixes pells, i, i, després a veure com l'osteopatia pot ajudar el, el, nen quan, quan hi és al el món. Els punts que tractarem és això, us donaré una petita introducció a l'osteopatia per veure quin és el punt de vista que quan, abordem un, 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 quan veiem un cos, que és el que, estem, el que tenim en compte, després parlarem de l'embaràs, dels canvis de l'anatomia de la dona, com canvia la, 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 forma del cos i com el nen se va encaixant a, a les diferents zones de la mare. Llavors, osteopatia amb obstetrícia per veure com podem treballar, a, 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 treballar el nen però a través de la mare i també a la mare perquè vagi millor l'embaràs, no hi hagi tants problemes i que el parc sigui molt més flexible, molt més fluid. Llavors parlarem del parc, les fases i en quins punts poden haver problemes, poden sortir alteracions, sobretot en el cap del nen, que és tan molt dejable, les afectacions que es donen per les diferents presentacions que pot portar el, com, com pot vindre el nen, i llavors l'osteopatia cranial, que és part de l'osteopatia, que és el que està, sobretot és amb el que es treballa amb els nens. Bueno, no sé si coneixeu l'osteopatia, si no heu sentit a parlar, si ja s'heu tractat, però és la, la, ciència que es basa en la comprensió de l'anatomia, de la química, de la física i de la, i de la biologia, relacionades amb el manteniment de la salut. Els seus principis són el cos com un, la unitat, l'estructura que governa la funció, la regla de l'artèlia suprem i el cos dels seus mecanismes d'autoregulació. Per explicar això del cos és tota una unitat, m'agradaria que sortissin quatre, que, que no tinguessin anàlia, si poden sortir quatre persones aquí Ajudam? Farem un exemple. I la i, i la Núria pot sortir? Vale, us us repartiu, agafem una punta cada una. Vale? D'acord. Això serien els braços i això són les cames i això és el cos. Vale? Fem una representació de, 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 com, de com seria el nostre cos amb les cames. Ara us poseu d'esquena vosaltres, aguanteu i aguanteu el llençol amb una mà sola, relaxades. Molt bé. Ara simularem un mal de panxa i veurem si les altres parts del cos senten aquest mal de panxa. Si no noten alguna tensió, si no noteu alguna tensió al llençol, aixequeu la mà. Vale? m'aixequeu la mà. Nosaltres seríem el cervell a veure si, en, si capte aquesta informació. La panxa seria aquí, i aixequeu les mans, els que no teu l'atenció, no teu l'atenció al llençol, se transmet a tot el cos, qualsevol cosa, si, si tenim un mal de coll, noten les mans, les cames, estan, tot el cos està notant aquesta tensió, o sigui que és el concepte de tensegritat, que el cos és una unitat, no podem separar res, quan tenim unes esguins, ens arriba a dalt. Quan tenim un problema de, de columna a nivell lumbar, també una altra tant els braços com les cames, se transmet per tot el cos. Ja està, ja podeu, ja podeu deixar, moltes gràcies. És la, la, la visió aquesta de que el cos és tota una unitat i que res ens pot separar. I amb l'embaràs, quan la mare està embarassada, tots els canvis que reprodueixin durant l'embaràs se transmetran a tot el cos. Quan parlem de que l'estructura governa la funció, es refereix, per exemple, que si, tenim, si no tenim una cama, Anirem, no podrem caminar o anirem coixos si tenim algun problema. L'estructura governa la funció. Amb l'embaràs, si la, la, pelvis està, està estreta, doncs dificultarà que l'embaràs tiri endavant. Si les costelles no, no es poden eixamplar prou bé, doncs la panxa serà molt més anterior i no serà de dalt a baix, que és com hauria d'estar el nen més espai. La, la regla de l'artèria suprema es refereix a la part circulatòria. Amb l'embaràs ja ho sabem que hi ha dificultats del retorn venós, doncs és veure una miqueta que, que aquesta importància de que la circulació arribi tant al nen, al, al cos i a qualsevol estructura del cos. I que el cos té els seus mecanismes d'autoregulació i autocuració. Això refereix que nosaltres, amb l'osteopatia, l'únic que som és un, un fulcre, una empenta cap a que el cos porti, vagi cap a la seva curació tots els cossos, quan passi alguna cosa, tenen els seus mecanismes de tornar a recuperar la salut i a vegades aquests mecanismes s'esgoten i és quan apareix la malaltia o quan apareix un problema. L'únic que fem amb l'osteopatia és guiar una miqueta cap al potencial que té, despertar el potencial que té el propi cos. Aquí us poso unes imatges de la, de la pelvis. No s'aprecia bueno, no la... Perquè potser us diré, us diré els ilíacs, el pubis, el sacre, el coccis, perquè sapigueu una mica on és cada part d'aquestes. No sé si coneixeu, si quan us dic ilíacs sabeu a què em refereixo. Són els ossos aquests d'aquí, els més sortits, i si formen part de la pelvis. El pubis és aquesta zona d'aquí. La part del darrere posterior és el sacre i on s'acaba és el coccis. Aquí veieu, amb l'embaràs, que pròxim està el cos del nen, el cap, amb el sacre, amb la columna lumbar, amb els ilíacs i com ara podeu imaginar el moviment de caminar amb l'embaràs, com pot influir amb aquest, amb aquest cap que està tan pròxim amb aquests ossos, no? el caminar, com li va fent un molt de l'atge als ossos del crani i, i la proximitat i qualsevol alteració que hi hagi un problema de lumbars, que no hi hagi prou, prou de flexibilitat, que el sacre estigui fixat, que hi hagi problemes de coxis, com pot influir després amb el, amb el nen, amb el seu desenvolupament durant l'embaràs. Aquí veieu l'úter. I veieu, després veurem com canvia la forma de, de l'úter quan, quan se va desenvolupant l'embaràs. Durant l'embaràs, Bueno, les adaptacions fisiològiques, ja ho sabeu, disminució de la tensió arterial, augment en l'últim trimestre, hi ha una pseudonèmia perquè hi ha una diferència de, amb la retenció de líquids, hi ha un augment de volum de líquids, llavors sembla que falti, falti el ferro per, per proporcions, la dificultat del retorn no, venós, sobretot a nivell de les ilíaques, per la pressió de, de la panxa sobre el, les venes ilíaques, a nivell gastrointestinal una relaxació de la musculatura llisa, tot l'intestí es relaxa, a més canvia la seva forma, llavors per això pot haver problemes de restrenyiment, problemes de, de, de refluxes per, per tensió de la, de la mateixa, del mateix nen que empeny l'estómac cap al diafragma. I a nivell metabòlic, doncs, augment de pes, que totes ja ho deveu haver notat i ja sabeu, ja sabeu lo que és l'augment de pes i el que costa després recuperar. Bé, bueno, les que doneu pit suposa que menys, perquè el donar pit sol ja i el no dormir, el donar pit i tot, ja et va, ja va ficar en apuesto, no? Bueno, aquí veiem la, la, les, el canvi de forma de l'úter i com sempre la columna lumbar, el sac, els ilíacs, tot ha d'estar mòbil per permetre aquesta adaptació. L'intestí es desplaça, els ronyons pugen i la posició de l'úter pues, va canviant. Aquí us fico un exemple. Això és una, és l'úter amb els ovaris, les trompes, això representen els ilíacs i això és la vagina. S'entén la imatge? Vale. Aquí l'únic que us dic que, que, per exemple, amb regles doloroses, la regla sempre és una, és una ruptura de l'ovari perquè surt l'òvul i la trompa l'ha d'anar a buscar, és un procés inflamatori que per si sol s'ha de solventar. Si no se solventa correctament i es creen adherències, llavors pot ser que, el, que, el, l'úter quedi desplaçat, fixat en una posició que després durant l'embaràs pot generar que, aquest, que, aquest útil es desplaci més cap a un costat que cap a un altre i el nen no té la mateixa mobilitat que tindria normalment i això a la llarga després pot portar compressions en una zona, problemes com després veurem. Sí, la capacitat de, de recuperació, normal, sempre hi ha una inflamació quan hi ha la regla, que per l'alimentació, pel fer esport, pel fer exercici, si la capacitat de cadascú és bona, se solvente i no hi ha problemes. Però si tens un tipus de, de trastorn que no, no deixa que això se solventi correctament, doncs pues, se creen adherències. És igual que el, la capacitat de cicatrització que té cadascú. Hi ha gent que cicatriza més ràpid, hi ha gent que es cura més ràpid de les lesions, menys, doncs pues, és una mica això. La capacitat de... Per això és important tindre en compte si hi ha regles doloroses, abordar-ho abans. Si, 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 té intenció de quedar embarassada, abordar-ho abans perquè és, és, evitaríem, evitaríem altres problemes, després. Aquí veiem una visió lateral, tornem a ser al uh, sacre, és, és vist així, es veu el sacre, aquí veiem el recte, l'úter i la bufeta. Aquí la proximitat del, de l'úter amb la bufeta ja ens diu que quan comencem a estar embarassades sempre volem anar, tenim més freqüència d'anar a fer pipí per això, perquè ja per si sol hi ha ja molta proximitat, imagineu això creixent, doncs apreta i compromet molt l'espai. I aquí tornem a, a, a insistir una miqueta en la mobilitat, que aquests ossos estiguin mòbils perquè permetin després el, el, el creixement del nen, l'espai necessari perquè el nen es col·loqui. Aquesta visió és una visió lateral, tal com estic ara. Això representa el cap, la columna cervical la curva dorsal, la curva lumbar i la pelvis. La postura normal seria aquesta. I durant els primers mesos d'embaràs hi ha el canvi aquest de la pelvis, que tira una miqueta enrere, però l'encabir, aquí encara no som conscients quasi bé que estem embarassades, però ja hi ha una modificació de l'estructura, ja canvia. A partir dels 3-4 mesos s'inverteix la curva, la curva lumbar, que hauria de ser així, s'inverteix per encabir l'embrió. I aquest canvi de curva, tornem a insistir en la importància de que la mobilitat de les lumbars estigui lliure, la mobilitat dels ilíacs, la musculatura de les cames sigui elàstica per permetre aquest moviment i encabir el nen que, que anirà queixent. Fins que al sisè mes la curva aquesta es perd totalment, les costelles comencen a intervindre i han d'expandir també per permetre encabir el, el nen i a partir del, de 6 a 9 mesos recuperem la curva lumbar i anem preparant ja la pelvis pel que serà el, el moviment de, de part. Alimentació amb embarassades, que ja us, ja, ja us ho recomanen a, a nivell mèdic, l'àcid fòlic, el iod, el ferro, si està per sota. Recomanació alimentària, menjar peix blau tres vegades a la setmana per l'omega 3, és important pel desenvolupament del cervell del nen. I després bueno, hi ha suplementació que es pot afegir, si això amb control de, se pot suplementar per, per millorar també el, la, el desenvolupament del nen. Evitar col, coliflor, bròquil i julivert, que això ja, ja us ho diuen també des, de, des del CAP. perquè la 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 fermentació d'aquest el treball de l'intestí, com que l'intestí ja està amb amb compromís, ja tenim l'intestí molt desplaçat per l'embaràs, ja està molt compromís, si es fa aquestes aquestes fluctuacions de del treball de l'intestí generen massa moviment. El Julivert diuen que hi havia un, un toc que era desabortiu, no és, és però si sí, és molt amb molta quantitat, però és per la pel treball que ha de fer l'intestí que ja està en compromís, o sigui, estem sobrecarregant l'intestí. Sí, sí. bueno. sí. sí, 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 que és més fàcil de dir així, però no hi, no hi caus. Aquesta imatge, que es veu un peu aquí, suposo que és un muntatge, és un muntatge, perquè un peu aquí voldria dir que va de cul, i de cul i, i, i mirant cap aquí, que no és la postura que hauria de tindre correcta. Ui, Doncs aquí el que parlem és això que dèiem, que és important tindre cura de la mare amb, amb l'embaràs per tractar el nen i per tractar la mare perquè tot vagi una miqueta més fluid. Si hi si ha algunes fixacions, si hi ha problemes com ciàtiques molt, molt exagerades o problemes costals que són molt importants i que són molt incòmodes, està clar que l'embaràs fa uns canvis i eren uns canvis i hi haurà unes molèsties, però quan són molt exagerades és important treballar-les per, per evitar que, que això pugui portar problemes més endavant el treball sobre, sobre el nadó pues, normalitza el sistema autònom del nen, allibera l'estrès i integra els estímuls externs. Millorar la, la reacció emocional de la mare amb aquest canvi que és, que és la gestació. El que busquem amb l'osteopatia és això, optimitzar els recursos, que, que tingui la mobilitat correcta i intentar, el que dèiem abans, eh, millorar el potencial que té cada cos, el potencial que té cada persona, doncs pues, només ajudar una mica a que es desenvolupi i que es desenvolupi amb, amb, la, millor, amb la millor mobilitat que pugui, que pugui tindre. Les asimetries pèlviques poden perjudicar el crani del nen, com han vist en aquella foto d'abans, que qualsevol cosa que la pèlvis estigui descompensada pot influir en el crani, que han vist que està tan pròxim amb el sacre i amb els ilíacs, doncs qualsevol cosa que, que, que veguem que la mare noti que té algun problema que li molesta més fer un, caminar cap a un costat, inclinar-se cap a un costat que cap a l'altre, aquestes coses poden són una, una cosa a treballar per evitar problemes després amb el nen. no, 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 no anem a tocar el nen. Se pot, se pot treballar amb el nen, però és sobre la mare. És intentar donar espai i comoditat, flexibilitzar totes les zones perquè el nen estigui còmode i ell vagi a buscar una mica la postura correcta. Ell ja saben com s'han de col·locar i la natura ja és, ja és prou sàvia per saber com, com ho han de, com han de, de fer anar. L'únic que fem és una mica d'ajuda, de suport, d'intentar relaxar aquestes zones que, que, poden, que poden alterar aquest desenvolupament. Vale, aquí aquesta imatge és l'embrió, això seria el seu cap, la columna, la part del sacre, placenta, això és el cordó umbilical, per on se nodreix. I l'únic que vull dir de, de la part de l'embriologia, que és l'estudi del desenvolupament de l'embrió, és que ens formem a partir de tres capes embrionàries. Quan hi ha hagut la fecundació de l'òvul amb l'espermatozoide, després, al cap d'uns dies, apareixen tres capes embrionàries. Una és l'ectoderm, que és la que formarà el sistema nerviós i la, i la pell. I la importància del sistema nerviós amb la pell, doncs la importància que tindrà després el contacte, no?, pel desenvolupament del, cervell i de tota la part neurològica. El mesoderm és la que forma els ossos i els músculs i després hi ha l'endoderm, que és la que forma tota la part visceral. Fins a la tercera setmana hi ha la formació de l'embrió, a partir de la vuitena setmana ja es comença a formar el sistema nerviós central, el cervell, i tot el tota sistema nerviós perifèric. Apareix l'epiteli sensorial. Aquí, si tenim en compte que apareix l'epiteli sensorial, a partir de la vuitena setmana doncs ja podem tindre present que tota la part del nen ja tindrà capacitat de sentir, de, de, de notar el tacte dins de la panxa, a partir de la dotzena de definició del sexe, i a partir de la vintena setmana s'inicia la respiració primària. Això és un concepte osteopàtic, que és el que es treballa amb l'osteopatia cranial, i es, es diu respiració primària perquè és un moviment de contracció i relaxació del cervell, que és la formació del líquid cefalorlaquídic. I aquesta contracció i relaxació de la neuroglia del cervell fa que hi hagi una expansió i contracció dels ossos del crani. I aquest moviment de respiració, es diu respiració perquè és un moviment així, i és primari perquè és abans de la respiració pulmonar. La respiració pulmonar ve amb pic amb nascut, però doncs aquest moviment ja hi és abans. I aquest és un dels del, amb què es treballa l'osteopatia cranial. Amb els bebès, sobretot, que sempre treballen al cap, es va treballar aquest, aquest, aquest moviment. El... Quan ha nascut? Després, amb els bebès, amb l'osteopatia cranial, que és la que s'utilitza, es treballa quan, quan hi ha nascut. Aquí un apunt de, de veure que l'embaràs és un procés que, que, ens, que ens porta una miqueta a tota l'evolució de l'espècie humana. No? Això és l'evolució d'un peix, quan, quan és embrió i quan surt, un, un amfibi, un pollastre, un tocino, i nosaltres. I som, al primer moment, molt semblants. No? És una mica el recordatori que l'embaràs és aquest procés que passa per, per tota l'evolució de l'espècie humana. No? Que amb nou mesos passem per, per tot això. imagineu els canvis no? que, ha de, ha de sofrir el nen per, per tota, la, tota la informació genètica que porta a, a sobre. Bé, bueno, aquí passem al par. La frase és sortir o no sortir, aquesta és la qüestió. I aquesta imatge també és molt bonica per, per veure també com ha com estat de, de relaxat el nen a dins i el tranquil que està ell i el nerviós és que estem nosaltres, no?, perquè surti. El pare és el primer gran trauma, trauma amb el bon sentit de la paraula, és un trauma necessari però és la primera experiència dura pel nen i si no ho ha sigut l'embaràs ja, però la primera experiència i és on suporta més tensions, la part del crani i, i la posició i aquesta posició, si no és del tot idònia, pot, pot portar problemes. Poden anar bé, tensions, més amb un costat que amb un altre, això ens pot portar a xapar més de la part del crani, després problemes a nivell del sistema nerviós, no hem d'oblidar que dins hi ha el cervell i que és molt fràgil i que el cap ha de ser tobet per poder sortir, però ha de tindre prou de resistència per aguantar i que no es deformi la part del, del, cap, del cervell. Però sempre recordant el que diem al principi de l'osteopatia, que el cos té els seus mecanismes d'autocuració i la norma és que les coses se solventin per si soles. L'únic que hem de fer és tenir, tenir cura, vigilar-ho i, si no, i si no és així, no se solventen soles, pues doncs intentar posar-hi ajuda. Aquí veiem també els canvis de, de fetus fins a la pobertat. Quan, quan de canvi ha de fer el cos, i el màxim potencial està els primers sis mesos, és quan l'osteopatia pot ser més, més efectiva perquè llavors és quan el nen té més potencial de, de canvi. Aneu bé? Sí? Okay? S'entén el que dic? <laughs> Molt bé. Aquesta és la, la posició òptima per, per després que es doni el par i és el cap cap baix, l'esquena de quedar al costat esquerre, els bracets han d'estar replegats en aquesta zona i l'occipital, que és la part aquesta del darrere del cap, ha de quedar en contacte amb el pubis del, de la mare. Això seria el cap del nen, que bueno, aquest ja està desenvolupat, ja és gran, però seria així eh, la postura, però com hauria de sortir. Això és una imatge també vista del que veuria un ginecòlic quan, està, quan estàs a la camilla, això són les cames i això és la pelvis vista, vista des de sota. I això és com es col·loca el cap entre els, el que dèiem, entre els ilíacs, amb el pubis i amb el sacre. Vale? La proximitat de totes aquestes estructures i com poden comprometre la part nerviosa, les venes i tota la, la part. No, no hem d'oblidar que anatòmicament estem fets que el crani té un munt d'orificis per on surten els nervis aquí és on, on hi hauria la, la, mèdula espinal i tots aquests orificis que hi ha aquí són orificis per on surten els nervis que són, que són els que ens, que ens mantenen. No? Si hi ha qualsevol compromís amb aquests, amb aquests ossets, el pas, es doncs poden comprometre una sortida del nervi. Un dels nervis importants que surt d'aquí és el nervi vago, que és el que inerve tota la part digestiva problemes còlics, problemes d'alletament, altres coses, poden vindre per un problema de, de, que la musculatura subexcipital encara és molt, molt immadura i pot comprometre aquests nervis. Això és important, el treball cranial amb els nens. Una altra cosa que, que pot ser per comoditat dels metges o pel, pel que sigui, que la de part ens fiquin en horitzontal, i ja és algo que, que és bastant perjudicial, perquè tanta estona parlant del moviment dels, del, del sacre, del coxis, dels ilíacs, si estem amb el cul apoyat, aquest moviment desapareix. Llavors, ja hi, hi ha molts gravats antics que, que la manera natural de tindre els, dels nens era una postura més així perquè era, era més fàcil d'afavorir la, la, força de la gravetat t'ajudava i la postura de la mare és molt més idònia per, per l'expansió d'aquests moviments. Ara, doncs pues mira, aquesta postura, per això és important, si anem a l'hospital a tindre el nen, intentar estar de peu el màxim possible o amb la pilota o el que sigui i que sigui un momentet només d'expulsió, el moment d'estar en horitzontal. Perquè si no, doncs obligue a que traccionem el nen per sortir, l'han d'estirar perquè no li deixem fer el seu treball. Poden aparèixer tensions excessives a nivell del del mediastí perquè està sortint el cap i el cos encara no surt i problemes amb aquests nervis que us dic, que, són, que surten a la base del crani i que poden, per exemple, el glossofaringe afectaria la succió. Bé, això són les fases de, del par, ja les, ja les veureu, ja les heu vist. I aquí la imatge aquesta d'un par vaginal, com el, el metge ajuda a que surti el cap del nen, i si ha de fer una miqueta més força suposo que es tira, acompanya i, i com primer surt l'ombra de sobre i després ja, ja tot és molt ràpid. La part més important és sortir del cap i del primer ombra, a partir d'aquí tot, tot ja és molt més fluid. La imatge de la cesària, que pensem pot ser que a vegades la cesària és pim pam, -pam fora i no, també és complicat perquè aquí s'observa el nen, aquí no es veu, però potser hagués estat encaixat aquí dins, imagineu de tirar enrere, ell ha fet el procés d'entrar, ha tingut aquest, aquest treball eficaç entre els ilíacs i està en compressió, després tira-la enrere i treu-lo. Vull dir que mos pensem que la cesària és una cosa senzill i també és traumàtica, a part de les conseqüències que veurem després que, que, també, que també impliquen. Perquè la forma natural és que surti per aquí i surt per aquí per alguna cosa, perquè se remodelen els ossos del crani, s'estrujen els pulmons perquè s'alliberen del líquid i amb la aquestes coses no hi són. Està clar? És important i ha de ser, és salve vides i, i, és, i és una altra manera d'un parc, és una altra manera. Però que, també té, que no, no ho fem a la lleugera, també té implicacions. Aquí expliquem una miqueta el moviment que, que fa el nen quan neix. El, el nadó té, el treball, té un treball molt actiu en el parc, pensem que és la mare que ha i ja està, però ell està programat i té la capacitat, té el, seus, el seu cos té els moviments que ha de fer, sap? que ha d'empenyar, de que ha de sortir, que ha de girar i després té aquests moviments integrats. Fa aquest moviment, deflexió, després extensió, surt mirant cap al recte de la mare, important, perquè allà és on agafarà la flora, bacteriana per, per poblar el seu intestí. Això és important que surti, no surt de casualitat, cap al recte. I ell surt per la vagina, que farà la flora de la vagina, que farà la flora del recte i després farà l'extensió, sortirà a l'ombra de dalt i llavors acabarà de sortir. Amb tot aquest pas pel canal del part s'acabaran de moldejar els ossos del crani, hi haurà una contracció i relaxació i acabarà de, de, de formar, aquestes tensions acabaran de formar el crani després amb adult. Aquí tornem a veure les fases, com en l'ens impacte aquí, fa l'extensió, agafa la flora bacteriana del, del colon, que això és el que serà les seves defenses, aquestes, després el, el contacte pell amb pell i l'alletament matern. I aquí, al final del parc, és treure la placenta. Ara anem a veure uns vídeos. unes simulacions de part i de cesària i després una, un part a, a, natural. Sí. Què tal? Què us sembla fins ara? Eh? Sí? Interessant? Us hauria anat bé? Veureu abans? No? Igual. No? no, t'hagués impactat massa. Millor no sàpigueu. Sí? No, no t'ha no agradat? No? Sí? Sí? Molt bé. Sí? A la força. Bé, bueno, cada, cada cas, però al final se passa i després n'hi bueno, ha que van més ràpid, però n'hi ha que van més a, més a poc a poc a ca, cadascú. Amb l'epidural lenteix tot, no? S'enlenteix, vull dir que val la pena provar-ho a veure si sense, no? Després ja, ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. Bueno, cada, cada cas és, és, és un cas diferent i s'ha de fer fins al que... Jo, jo penso que, que s'hauria d'estar, a menys tindre en consideració això, si pots ser epidural, si pots ser natural, però que tinguis les altres opcions per si les necessites, si hi són, i si al moment que ets allà veus que no ho pots aguantar, doncs pues, ho agafes. Aquí parlem una mica de, de la importància d'anar de part, de que, de que arribi el moment, tant per la mare com pel fill, de que vingui el moment d'anar de part. Que, perquè és la manera d'afrontar més bé les fases, es generen prostaglandines que relaxen la musculatura llisa i ajuden a pujar a la llet. Per tant, se veu que estan preparats tant el nen com la mare per, per, per sortir. Mm. Quan el nadó s'encaixa entre els ilíacs, Apareix, poden aparèixer aquestes, aquestes tensions en el crani, però aquestes són les tensions normals que han de passar i que ajuden al correcte desenvolupament després del crani i, i, amb conseqüència del, del cervell i del sistema nerviós i de, de, de tot el desenvolupament del nen. El que dèiem que el nadó participa activament. Ell té programat el, els teixits, el fer aquest moviment no és només la mare que l'empenya l'expulsa, sinó que ell també col·labora i també s'ha de, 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 deixar aquest moment de calma de que ell també participi activament i donar-li el temps que necessite per, per sortir. El que dèiem, eh? que surt mirant el becte per agafar la flora intestinal, i vaginal de la mare, que els pulmons al passar pel canal del par s'alliberen del líquid, hem de pensar que estan 9 mesos amb líquid i el líquid anava tant per dins com per fora i aquest, aquest moment és com es corre els pulmons perquè s'alliberen del líquid i llavors la primera respiració sigui amb els pulmons lliures de, de líquid. El contacte pell amb pell acabarà de d'agafar, si és un parc per cesària, doncs almenys que hi hagi això, el contacte pell amb pell, que llavors és quan agafa la flora per, per poblar el seu intestí, el contacte visual imprescindible per, per generar aquest, aquest vincle d'amor després. I l'instint del nen de buscar el pit, que ja és només sortir al té per, per alimentar-se. Aquí tornem a veure una imatge de com el nen naix mirant el cul i el contacte visual que uneix el, que genera aquest vincle. Aquí parlem d'altres presentacions que em preguntaves abans de les altres presentacions, si en comptes de l'esquena està al costat esquerre està al dret, si està més replegat sobre si mateix, bueno, aquesta és la postura bastant idònia ja, però aquí veiem la proximitat d'una altra vegada del sacre amb el pubis i veure com si el cap està... Veieu? Si el cap està amb hiperextensió, imagineu-vos això intentant sortir. Quina compressió hi haurà a nivell dels suboccipitals, de tots aquests nervis que dèiem que surten de la base del crani, com afectarà? Si està molt amunt, doncs costarà més que baixi, s'haurà d'utilitzar forces, ventoses, altres coses per intentar que surti. Si està de cul, hi ha pals de cul, se'n fan, però ara no s'arrisquen gaire a, a, a fer-ho i, i tampoc no, potser no, no seria tan problema perquè el sortir, el nen que li quedi el cap a dins podrà passar igualment pel canal del Par, continua tinguent el cordó, vull dir que és... Que és se podrien provar, però bueno, suposo que no hi ha ni, ni, no sé, no hi ha la gent que ho vulgui fer ni, ni els riscos, ni els riscos. Vale. Ja, és això, no, no, hi ha, no hi ha la preparació, no hi ha la preparació per, per seguir el suposo. I si està d'ombros, doncs així difícilment podrà sortir i ja haurà de ser cessària. Aquí les, el que ens podem trobar amb un, amb un par. El forceps, imagineu-vos el cap del nen, que ja hem dit que era molt, molt obet, molt per permetre el pas. Imagineu-vos dos coses que l'estan apretant aquí, depèn de la zona on apreten, a dins hi ha el cervell i comprometran les parts del, del cervell. O si sigui, estan a la zona temporal, la part de l'oïda, del llenguatge, la part de la vista a l'occipital, depèn de la zona on hi hagi la compressió, en principi recupera per si sol, pel poder l'autocuració que té el cos, se recupera sol. Però si no es recupera, llavors és important tractar-ho. Es pot fer tractament amb osteopatia i, i per millorar que hi arribi bé la, la circulació i que, hi hagi, i que hi hagi un remodelatge del crani. Amb una ventosa és bastant similar al mateix, és, és una atracció més, més central. Amb la volta del cordó és més per la, pel sofriment fetal, la volta del cordó, el cordó està, si està embolicat al coll, on sigui, si, si es comprimeix, doncs hi ha la port sanguini i la port d'oxigen, se, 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 veu compromès, llavors pot, pot ser un, un patiment fetal, o per, per, si està en un ombro, al sortir, el mateix, a part de la, de la falta d'oxigen que pot sofrir el nen, també pot estar comprimint una, zona, una articulació que després pot estar danyada en els primers mesos pot haver fractures de clavícula, pot haver altres coses. La presentació del nadó, que és el que dèiem ara, si ve de cul, si ve, si ve girat, l'esquena a l'altre costat, la cesària, que és el que dèiem, que ens pensem que és algo cosa pues, que fa cesària i és fora, i no, també és un treball important, i a part que genera un xoc perquè el nen està preparat per sortir per allà, el fem tirar enrere, genera un xoc i estressa el sistema nerviós autònom i doncs, no hi ha l'astrujament aquest dels pulmons, no hi ha aquestes altres coses. Però el nen surt, surt, en vida i la mare està bé, vull dir que és, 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 és una de les opcions que s'ha de contemplar. Si el nen surt abans de temps, sigui prematur, si hi ha l'epidural, que hem dit que retrasse el, el part, tot durarà una miqueta més, però si has, si has pesat el passar pel canal del par, pel nen, pels ossos del crani, si s'allarga molt més, doncs aquella pressió excessiva pot portar problemes també després i si hi ha algun problema psicològic de, de la mare. Si algun problema d'estrès, de, durant l'embaràs, durant el part... Va. I ara anem a les afectacions del, del nen. Què ens podem trobar si hi ha hagut un part que s'han hagut d'utilitzar les coses que hem dit abans, que si forceps, ventoses, tot això. Ens podem trobar a nivell del sistema musculoesquelètic, de part de la, de la mobilitat del nen, que aparegui dificultats amb la marxa quan, quan sigui el moment de caminar, la postura, tortícolis, que quedi amb el cap una mica girat, que hi hagi simetries en el moviment del cap, que cap a un costat giri, cap a l'altre no, les plagiocefàlies, que són deformitats dels ossos del crani, asimetries de les cintures, vol dir que la cintura pèlvica mora cap aquí i l'escapular cap a l'altre costat, pot ser que sigui asimètric o que hi hagi una descompensació, el moviment dels, dels braços, que hi hagi un braç que no l'aixequi perquè ha hagut una lesió de la clavícula, que hi hagi una cama que hagi estat molt temps flexionada i que no tingui la mobilitat igual que l'altra. Tot això repercutirà després en problemes digestius, en problemes del desenvolupament psicològic del nen, problemes respiratoris, doncs bronquitis, otitis, asma, sinusitis, per això que dèiem dels pulmons, si hi ha hagut cesària, per exemple, o si hi ha hagut... Que, sobretot en cesària, perquè no hi ha la neteja dels, dels pulmons, no vol dir que els altres nens si no han nascut per cesària no puguin patir aquestes malalties, però bueno, ja serà en conseqüència de la flora bacteriana, si no hi ha una flora prou bona, el sistema es basa a partir del sistema digestiu, que els intestins tinguin prou de força per suportar l'alimentació, i això és el que farà que estigui el nen fort i que tingui defenses, si això es veu compromès poden aparèixer. A més a més això de la bronquitis, i quasi totes les itis, hi ha una la part mucosa, hi ha un sistema mucós que regeix el cos i hi ha una... funcionen junts, com si diguéssim, la part digestiva, la mucosa nasal, la mucosa de les orelles, tot això funciona junts. Llavors, quan hi ha una infecció, afecte a nivell mucós, afecta tot, a tot el sistema mucos. mucós. No és només el nas o només les orelles, sinó que és, que és, un, és un treball que fa tot el cos, que és un, una globalitat del cos. Problemes digestius, còlics, restrenyiment, gasos, regurgitacions, dificultat de succió, això que dèiem abans del nervi glossofaringi, una, trapa, una compressió a nivell cervical de la base del crani, la sortida del glossofaringi, que és el que inerve la llengua i el que ens permetrà que hi hagi una bona succió. El plo excessiu, són dels trastorns també que, que sigui conseqüència de, pot ser d'un xoc, de naixement per cesària, pot ser que hi hagi un plo excessiu perquè és un naixement per xoc, el nen no estava preparat per aquest tipus de naixement, o un naixement abans de temps, quan no, quan no es va de part, Bueno, trastorns del comportament també pot aparèixer inquietud i per sensibilitat als estímuls, desenvolupament lent, l'estrabisme, una mica també pel que diem del forceps, per exemple, un forceps atrapant pot pot comprometre o pot danyar el nervi neuromuscular oculomotor i llavors l'ull se'ns va cap a un costat. Problemes d'oïda, també per la zona aquesta, tot lo mateix, si diem pel forceps, també es pot danyar tota la zona aquesta de l'oïda. Què, què, què tal aquesta frase? L'Andrew Taylor Estil, que és el creador de l'osteopatia, deia que mai ens acabem de recuperar del tot de ben nascut. No és en plan dramàtic, però és, podem dir que tal com som, són les conseqüències de tot, de l'haver desenvolupat, de part, passar pel part, pel tipus de part, pel tipus de, de contacte que hem tingut amb la mare, doncs pues, bueno, pues això ens porta a ser com som. No? Llavors, l'osteopatia cranial, que és el que pot fer i, i amb què es base. Eh? Ja hem dit abans, si us recordeu, la, la respiració primària. Algú em sap dir què era la respiració primària? No, ho ja hem dit abans. El moviment de, del cervell, eh? de, el moviment del, del cervell que per produir el líquid cefalorequídic hi ha contracció i relaxació de la neuroglia. Pues això és el que genera aquest moviment amb els ossos del crani, que són tan maldejables, pues hi ha aquest moviment que es diu de rotació externa i rotació interna. Es tradueix a tots els, a tots els ossos del cos. No només és el cap, sinó que tots els ossos fan aquest, aquest moviment de rotació. És un moviment inherent que tenen els ossos. La frase aquesta és del Sutherland, que és el creador de l'osteopatia cranial, que diu que la respiració es, es divideix entre la part toràcica, cervical, abdominal, però tot això va ser secundària a la respiració primària, que és la, part, que és la respiració cranial. Vale? Tot això secundari. Aquí fem un apunt a, a que naixem amb el... Amb, som cabeçudos quan som petits, perquè naixem, naixem immadurs, som l'espècie que té més dependència els primers mesos de vida, perquè encara no, per poder passar pel canal del par naixem una miqueta més immadurs del conte i llavors el primer que es desenvolupa és el cap, tota l'energia que el nen consumeix de la llet, del, de, de la llet de la mare els primers mesos, va destinada a desenvolupar el seu cervell i el seu cap, perquè és, és el que té encara una mica per, per formar -se. Els altres ossos se desenvoluparan, però la importància és que el, el, sistema nerviós encara no és immadur i aquí, i aquí és on, on, on destinarà l'energia del que menja som l'espècie amb més capacitat cerebral, però això ens fa, ens fa ser dependents els primers mesos de vida. I els ossos del crani són tovets per permetre el pas del, canal del par. Bé, bueno, anem a explicar una miqueta què és, en què es basa l'osteopatia cranial, ja ho hem dit una mica. Es basa en el moviment respiratori primari, que és això. Diu que el cervell té una motilitat inherent de sis contraccions i relaxacions per minuts. Vale? És aquest, aquest moviment de contracció del cervell. Això hi ha les fluctuacions del líquid cefalorraquídic, que el cervell genera aquest líquid, després l'expulsa per tota la mèdula espinal i aquest, aquesta circulació del líquid. La mobilitat de les membranes, les membranes que envolten el cervell també tindran aquest, aquest moviment per proximitat, hi haurà aquest moviment de les membranes la mobilitat dels ossos del crani, han de permetre aquesta expansió i aquesta contracció, i la mobilitat del sacre, perquè no hem d'oblidar que tota la columna és una unitat. El cervell, la columna i el sacre. Ara podeu ima imaginar la mare embarassada, el moviment del sacre, el moviment de la seva columna, la seva, el seu mecanisme de respiració primària amb la mare, també, això hi és en tota, tota la vida, és l'últim que es perd, la respiració, el moviment del cervell, té morts i després acaba el moviment. Doncs tot el, el canvi que li suposa la mare no? d'aquest mecanisme, l'embaràs, com canvia tot això. Aquí veiem, això és la part interna del cervell, on se forma el líquid el, el, el cefalorraquídic i com s'expandeix per tota la mèdula forma el quart ventricle, això és, aquí faltaria tot el cervell al voltant. Eh? Són els espais que, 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 hi ha dins el cervell on es crea aquest líquid. I aquí es veu aquest moviment que és, que és conjunt de flexió-extensió que es transmet a tot el cos i que és, a nivell del crani i del sacre van a l'hora. Eh? Això es fa molt treball amb els nens petits del cap i del sacre perquè aquest moviment sigui harmònic. Aquí veiem un crani de d'un nadó i veiem com hi ha tota la proximitat de l'esfera orofacial amb, amb la part del crani, no? la importància, el que, mos, el que suposa a un nen prendre pit, succionar el moviment que li generarà l'alletament matern, com desenvoluparà, desenvoluparà tots els ossos del crani. Hem de veure que la base del crani, l'occipital i l'esfenoide són els ossos més importants, a la base del crani i l'esfenoide està al darrere, el paladar, i més, una miqueta més amunt del paladar, i el succionar, desenvolupar, fa que es balluguin tots aquests ossos del crani i això és el que donarà el seu desenvolupament. Aquest moviment, aquest succionar, per això el se calmen amb això, per se calmen amb el pit, perquè és la seva manera d'estimular de, de aquest, aquest sistema. Aquest sistema que és de la part... Això, no, això m'ho he deixat de dir, el, el sistema nerviós està format del simpàtic i el parasimpàtic. El simpàtic és una mica el que ens té amb alerta, el que ens faria córrer darrere un lleó o davant. I el, I el simpàtic és el que ens deixa fer la digestió, el que ens calma i ens tranquil·litza. Això els nens, al el menjar, al succionar, van a, van a buscar aquest, aquest, aquesta tranquil·litat i aquest desenvolupar el sistema nerviós parasimpàtic. Aquí tornem a veure la base del crani, doncs, l'occipital i, i l'espenoides, això és la base del crani i és on hi ha aquest moviment de flexió-extensió de, que dèiem de, de, de la part de la respiració primària. Exemples de tractaments. Bé, llavors ja anem a parlar de la respiració secundària. És... Rosa, és, és necessari el plor quan, quan hi ha el naixement? Vale. Nosaltres també considerem això, que, que, que el plor és algo que, que és un despertar del, del dels pulmons, però no cal ni que sigui, ni anar a buscar ni no anar a buscar. Escolta. Clar. No, perquè tenen, tenen la respiració fins al moment que han d'agafar l'aire el cordó la tenen i quan acaba d'arribar l'oxigen a través del cordó, quan ja respiren, llavors tallen el cordó. Bé, bueno, és necessària que, que, hagi aquesta, que aquesta primera inspiració sigui, sigui, sigui important i sigui correcta i estigui lliure, que no hi hagi mucositat a la boca, que pugui respirar correctament per, pel remodelatge dels ossos del crani. I pel tancament dels ductus i el foramen oval. Els ductus són connexions de la circulació venosa i arterial que hi ha a nivell cardíac i a nivell del fetge en els bebès que amb la primera respiració es tanquen. Imagineu-vos que no hi sigui aquest moment de primera respiració, doncs com podrà veure's afectat que això s'ha d'intervindre, s'ha de fer intervenció. Bé, bueno, llavors aquí té coses a tindre en compte, si el plor ha sigut més vigorós, menys, si ha plorat abans que acabi de sortir, quan ja té el cap a fora i ja, ja ha, plorat, doncs pues això, imagineu-vos una expansió d'un plor com, com la força que tenen els nens plorant, si s'han d'expandir els pulmons encara estan a dins, doncs pues això crearà compressions a nivell de, de les costelles, si ha hagut d'intervindre un, un respirador invasiu o la mucositat a la gola, doncs pues tot això tindrà influències amb el, amb el desenvolupament. I, posen alguna cosa per respirar, no? Els nens? No sé, he vist. Pot, pot, pot ser que fiquin alguna cosa per ajudar a respirar quan neixen? Si fan alguna cosa d'aquestes, això pot influir si, si l'han hagut d'ajudar a respirar. I el que dèiem de l'estessària, no? Que no hi ha el netejament dels pulmons i menys estimulació del centre respiratori, bueno, el que havíem dit abans. De lactància... Vos en parla la Núria? No. bueno, ja ho sabeu, no? l'OMS us recomana com a alimentació el que dèiem de la succió, que ajuda al remodelatge dels ossos del crani, el moviment de, que, de succionar, i és important que no és igual amb el, amb el biberó que amb el mugró, el mugró va molt més enrere i, i pot arribar a fer aquest moviment molt més complet. Si ha de ser biberó, serà en biberó, també creixerà i també serà fort, i també... però si, ho si podem triar, doncs, ho, ho intentem és millor per la recuperació de la mare, el calostre porta, porta, un munt de proteïnes i és el que estimularà el sistema immunitari del bebè. La llet està composta de proteïnes. Problemes que ens podem trobar. Problemes per donar el pit, problemes a nivell digestiu, a nivell musculoesquelètic, del cos, del cap i problemes d'autitis, sinusitis. Ara veiem una miqueta els problemes que ens podem trobar i i alguns consells que, que, podem, que podem donar des de l'osteopatia i, i després sempre coses que com, ho podem tractar, podem ajudar el nen a que desperti aquest potencial que té ell. La falta de llet amb la mare. Si ha sigut un par induït, doncs pues això pot ser que, que com que no, no ha anat de part, que el anar de part és el que desperta tot aquest mecanisme, si ha sigut induït, doncs pot generar que no, hi ha, que no hi hagi la llet al moment. Que hi hagi estrès de la mare, perquè el cortisol frena l'hormona responsable de la sortida de la llet, alteracions cranials de la mare, també poden fer el control de la hipòfisis al nivell de, de la creació de la llet, problemes de, estructurals de les costelles, de, la, de, que falti un pit, i, i bueno, que el nen, el, el mamà fa disminuir el cortisol i això afavoreix la producció de llet. Vull dir que un dels consells seria estimular que el nen vagi mamant i això estimularia la mateixa producció de llet. Problemes de succió, que el nen no pugui succionar. El que dèiem del nervi glossofaringi, allò de la base del crani, la sortida del nervi, si ha estat compromesa per la postura del nen amb la presentació o la postura en el parc, doncs poden donar problemes a l'hora de succió. Que la mobilitat dels ossos del crani no, no sigui completa, hem de pensar que el moviment de succió no és només de la musculatura, sinó que de... hi ha un moviment del paladar amunt i avall, si aquest paladar no es mou bé perquè els ossos del crani i la base del crani no té prou de mobilitat, doncs s'haurà afectat. El frenell curt, que em sembla que això ja, ja ho tracteu. La falta de coordinació entre la llengua, la faringe i l'ioides, bueno, tota la part muscular, doncs això també pot dificultar la succió. Un apunt de l'alimentació, que això ja, ja, ho, ja ho parleu també aquí. L'alletament mater els sis mesos primers, després anar introduint a poc a poc verdures, peix, per recuperar una mica el ferro, el nen té reserves hepàtiques fins als sis mesos, però després ja, ja deixa de tenir reserves de ferro, important introduir a partir d'allà verdures i peix, a poc a poc anar introduint el peix blau, la, la carn, fruita, la, que sigui d'aquí de, de proximitat, i la introducció variada dels aliments pues, evitarà les reaccions al·lèrgiques. El que fa cereals làctics són nutrients no essencials i s'haurien d'introduir en coherència del nen. Si el nen té molta, ha passat per els, els, primers mesos de vida amb antibiòtics, baix pes, si ha tingut molts problemes d'aquests, introduir cereals i llet, que és algo que porta una càrrega molt... que l'intestí ha d'estar fort per, per suportar-ho, pues, li ocasionarà més dany que no pas, que no pas benefici. Llavors, important tenir en compte aquestes coses, de, de, no les introduint perquè no creïn al·lèrgia, però, però vigilant el nen. El que dèiem de la flora intestinal, fins als dos anys de vida, no està del tot, del tot en forma i les coses que que poden dependre de, de, que la flora aquesta sigui bona, de qualitat, però és el tipus de, de, naixement, el que dèiem, el nen neix mirant el cul de la mare per poder agafar la flora vaginal, la, la, del recte, després el contacte pell amb pell, llavors el tipus de nutrició, si és la nutrició de llet materna, doncs, molt millor, portarà moltes més defenses, i la higiene, el tindre cura de la higiene, i la medicació, si ha passat per antibiòtics i ja de molt petit, si només neix i ja li posen antibiòtics, doncs hem de pensar que això, sense tenir una flora amb, amb, amb potencial doncs, serà molt danyí per amb ell. Bé, bueno, els còlics. Qui sap el que és un còlic? Tots? Ja. Totes les mares? Totes les mares? Explica la teva vivència. És això, no? El plor aquest característic. Mm -hmm. Uh -huh. Normalment diuen que, que el primer mes de vida és, és quan és més, on pot ser més accentuat per això, per la immaduresa de la musculatura suboccipital, el que dèiem de la sortida del, nervi vago, pues això pot, pot influir i després per... per... Ara m'ha marxat. Lo bueno. que veiem. Um, es parla també d'intoleràncies de la llet, per això és bo si és llet de fórmula anar canviant, que no es fiquin en una si és, si és de fórmula, però la intolerància ve pel mateix motiu que la flora bacteriana és immadura, no hi ha prou, prous bitxitos per poder degradar tot i és necessari que, que això es vagi controlant. I també pot vindre per, per ansietat de la mare ah, durant l'embaràs o si ha sigut fumadora, això genera com una excitació al nen que té com aquest, aquest moviment i aquest, i aquest plor és més per, per l'ansietat. Això és el que us comentava de l'orifici rasgat posterior, que és la sortida del nervi vago, la part del nervi vago, que és el que inerve tota la part digestiva, si, està, si la musculatura és immadura o si hi ha hagut compressions en aquest nivell, poden afectar el nervi vago, per tant, poden donar aquesta irritabilitat a, a la part del sistema digestiu i diu que això, això és el que volia dir. A partir dels 5 mesos, com que hi ha, hi ha maduresa de la musculatura suboccipital, pues, en principi s'ha de solventar el problema per si sol. Consells pel, pel refluxe, pues, incorporar el nen a, després de menjar, espaiar les menjades, Qui veu llet? Qui veu llet de vaca? Què tal ho sente? Bé? Molt bé. En principi estem preparats per, per, digerir la llet, tenim els enzims per digerir la llet amb edat de creixement i sobretot per la llet materna. Després l'enzim aquest se va degradant, el podem mantenir, si, si continuem bevent llet el mantenim, però és ineficaç. Poden aparèixer toxicitats, coses, residus que no s'acaben d'eliminar el cos i poden donar altres problemes que, que són llunyans de la part digestiva. Poden donar dolors articulars, molèsties cefa·lès, mals de regles, aquests, aquestes símptomes que els veiem lluny de la llet, de, del, perquè no és algo digestiu, però poden aparèixer com a conseqüència d'aquestes, del, del prendre llet. I aquest, aquest doctor diu que, que l'hauríem de deixar avui mateix. una mica taxatiu, potser no cal ser tant, però bueno, que sàpiga que és algo que no necessitem. Tenim molt... Ens han menjat molt l'olla amb que el calci l'han de treure de la llet i no, no, no és necessari treure de la llet, ni s'absorbeix tant com voldríem, fa falta la vitamina D, fa falta que prenguem el sol i sobretot fa falta verdura, carn i peix i això és, és, és l'alimentació que hauria de ser bàsica. La llet és, és, és pels, pels vedells. Aquí hi ha una mica unes diferències de les concentracions que té la llet materna amb la llet de vaca. Hi ha coses que són una mica similars, però hi ha coses que, per exemple, el potassi tres vegades més. El, el magnesi també, i aquestes coses són les que poden donar dificultat al nen que té l'intestí madur, que han dit que té dificultats però encara no té la flora prou feta, pues, doncs, si ha, i de més grans si té dificultats amb la flora, de donar els zillet pues, doncs és una càrrega una mica excessiva. I no és tan important la part de la lactosa, que a vegades se diu llet sense lactosa, no és tan important això de la lactosa com el de la caseïna. La caseïna sí que, que, és, que és important i que hi ha una proporció, mireu la relació, la llet de vaca 80-20 a, la, la de la mare 20-80 la relació, és, és, molt, és molt la diferència i per això quan s'està constipat se desaconsella la, la llet perquè, per treure la mucositat que genera, perquè aquesta caseïna és, és com un moc. I aquí, bueno, aquí parla de, de que poden ser generar càncer, i que deixeu així l'aire, no cal que ens espantem, podem veure llet tranquil·lament, però si no fem un abús, poden aparèixer. Si tenim altres coses que, que fallen al nostre organisme, pues, és una que afegim a més a més. El que dèiem, no hi ha cap altra espècie que s'alimenti de llet d'una altra espècie i menja amb edat adulta. Els enzims preparats per degradar llet hi són amb edat de creixement, no quan som grans l'aport de substàncies al·lèrgiques no compensa la capacitat nutritiva que pugui tindre la llet i genera confusió al nostre sistema immunitari, perquè hi ha coses que les confonen amb substàncies pròpies i genera confusió. Poden aparèixer al·lèrgies i malalties autoimmunes. El restrenyiment, que és un altre dels problemes que podem trobar amb els petits. Doncs duresa de femte, dolor, distensió... Bueno, I això pot estar ocasionat perquè la motilitat intestinal, el moviment dels intestins encara no és prou fort i no poden arrossegar, no poden arrossegar la femta. I després també per immaduresa del plexe mesentèric, que és la part que inerva tota la part dels intestins. Lo de la plagiocefàlia, que és la simetria, de, que és aquestes, és aquestes deformitats que poden aparèixer als ossos del crani, poden ser per, per la deformació, només un aplastament, o per craniosinostosi, que això sí que ja és un tancament prematur de les sutures. Els ossos, com veieu aquí amb aquest crani, les sutures del crani amb els nens són molt més obertes. Si n'hi ha una que es tanque abans de temps, aquell moviment que dèiem dels ossos del crani d'expansió contracció no ixerà. Amb un costat estarà, estarà compromès aquest moviment i pot portar problemes, asimetria amb els ossos, amb la, si hi ha uns ossos que es tanquen abans, no creixeran igual que els altres, creixerà més un costat que l'altre, llavors pot haver simetries amb els ulls, un ull més gran que l'altre, una orella més amunt que l'altre, una orella més oberta que l'altre. Això poden ser um, pistes que ens poden veure si hi ha algun problema. Per això s'aconsella dormir panxa amunt, bueno, ficar els panxa amunt bastanta estona perquè deixi, deixar descansar la posició del cap i per, per evitar aquestes asimetries. Si fem tractament osteopatia, osteopàtic millor abans dels sis mesos, si hi ha aquest problema, perquè és quan ja hem dit abans que té el màxim potencial de, de recuperació el nen. Aquí veiem que pot donar problemes oculars, Va. irritació dels parells cranials, que són els nervis, la base del crani, doncs el que dèiem dels, de la part dels, dels nervis, de la base del crani, doncs poden donar i recurgitacions, vòmits, potser és per irritació d'aquests nervis, del nervi vago, que és el responsable de tot això, hipertensió, alteracions de la conducta, perquè si hi ha una part, com que hem dit que dins hi ha el cervell, qualsevol cosa que, que faci més compressió del compte en una zona del cervell afectarà aquella àrea del cervell. del cervell. Si és la part de la conducta, la de la conducta. Si és la part de la vista, la vista. El que sigui que afecti. Depèn de la zona on hi ha l'aixafament. Bueno, llavors, l'autitis, per supuració o no supurada. Bueno, el que s'aconsella amb, amb l'otitis és, és, sobretot el, el treure els carbohidrats. Pa, pasta, per, per allò que dèiem del sistema mucós. Allò irrita molt la mucosa gàstrica, per tant, irritarà molt tota la mucosa orofacial. Consells, si hi ha otitis, que el nen dormi sobre el costat sa, perquè el costat dolent s'airegi, ensenyar jocs amb la llengua, per aquesta proximitat que dèiem de la base del crani amb tota l'esfera aquesta, si, si fem jocs amb la llengua estem despertant que, que es netegi tot això, que s'airegi, que hi hagi aquest moviment de, de la membrana, I evitar que entri aigua, ja ho sabem. I amb el tractament osteopàtic el que s'intenta és això, mobilitzar els ossos del crani, que hi hagi moviment, que hi hagi un moviment de, de contracció i relaxació de, de la, mus, de la musculatura, millorar la circulació, que hi hagi un bon drenatge de, la, de tota aquesta de tot aquesta del teixit. Bé, amb la fase aguda millor no fer res, intentar esperar que no hi hagi mocs i en les otitis de, de repetició evitar el xumet i retirar-lo abans dels sis mesos. Però el mateix que dèiem per la, la part de la proximitat de la mucosa gàstrica, la mucosa bucal amb, amb la de l'oïda. Amb la sinusitis també s'aconsella treure els làctics, però el que m'ha explicat, i el gluten i, i els, i els i els productes refinats per la mateixa, eh? per, la, per, la, per aquest sistema mucós que té el cos. Jocs que s'aconsellen de més gran ja amb l'asma, jocs d'expiració, inflaglobos, ensenyar respiracions lentes i profundes amb els nens que tenen l'asma, el que tenen és por de patir aquell, aquell moment d'asma, per l'angoixa que els hi suposa. Però si els hi ensenyem una miqueta a fer respiracions lentes, a, a, a saber controlar aquell, aquell moment, pues, tindran una, una arma més per, per, per no angoixar quan arriba el moment de l'atac asmàtic. La higiene postural important, bueno, això és una mica important, si el nen vol respirar bé no pot estar així, hem d'ensenyar que, que, que tingui mobilitat, que hi hagi obertura i una altra vegada la dieta, pel mateix. Què ens podem trobar si aquests problemes no s'han solventat amb, el temps? Pues amb edat escolar podem trobar hiperactivitat, dèficit d'atenció, dislèxia, escoliosi... Són aquests problemes que poden ocasionar, ocasionar algun no resol al bebè. Si no ho hem resolt, pues a, l'edat adulta, a l'edat escolar això, i a l'edat adulta, pues, migranyes, depressions, sinusitis, dolor d'esquena tot lo que, les conseqüències que poden arribar del nen que veiem que té algun problema, no, no se solventa, ell no té prou potencial per solventar, si no ho curem, pues, de gran ens podem trobar amb aquestes coses. Com a resum, teniu preguntes? Ara? Com a resum, l'embaràs que sigui tranquil i conscient, bueno, pues està una mica al cas, no estem malaltes quan estem malaltes, però que, que hi hagi una mica de consciència que no es, que no es porti l'estrès massa al límit i que sigui el més tranquil que dins de, dins de cada possibilitat, el par el més natural possible. Si ha de ser cesària, cesària, pues, si es, pues, que després estigui amb pell amb pell, que puguis donar el pit, vull dir, anar veient una miqueta... Sabem, sabem totes les coses que afavoreixen. Si n'hi ha alguna que falla, doncs pues, les altres almenys assegurar-les. No? observar les asimetries amb el nen, això que hem dit ara, si són pistes que el nen no gira el cap cap a un costat, cap a l'altre, que vegi que té mal, una mica de malestar quan ha de fer pets, totes aquestes coses són, són coses que ens podrien, no us dic que aneu a l'osteòpata, però que esteu alerta de, de si canvien o no canvien. Per exemple, amb, amb donant el biberó tindre en compte de donar els dos costats també, d'anar canviant un costat i l'altre, a vegades no ho canviem de costat i això estem perpetuant, o sigui, si hi ha que hi hagi només un desenvolupament d'una part d'una oïda, s'ha de fer cap als dos costats perquè sigui, hi hagi la simetria aquesta. Llavors, que passi per cada etapa del desenvolupament, això és important. Si, ha de, si volem que voltegi, pues, doncs hem de deixar la terra, que pugui anar cap als dos costats. Si volem que gategi, que gategi. A vegades tenim la cosa aquesta de que ja comença a caminar i ja l'agafem, ja el fem caminar i ell no, ha, no ha passat per gategar. Li hem de donar espai, i que ell vagi provant, podem ajudar una mica, però no ens passem a ser massa protectors, però hem de deixar que passi per cada etapa, perquè cada etapa és important perquè desenvolupi una part del, del sistema nerviós. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí? Bé? Sí? gràcies.